Estem davant el pessebre de la sala de comunitat. Com veieu, representa la façana del monestir i el claustre gòtic. És obra dels nostres monjos joves. I les figures són fetes per un monjo ja traspassat, el germà Romuald Maria Romagosa. Més enllà de la cosa simpàtica d'emmarcar el naixement de Jesús en aquest lloc, aquest pessebre ens diu una cosa més profunda. Jesús va néixer de Santa Maria per ser l'Emmanuel, el Déu amb nosaltres i amb tota la humanitat. Per això està present en cada realitat humana i en cada moment de la història, tal com suggereix aquest pessebre. I el mateix esdevé en totes les llars i en totes les comunitats cristianes. Està present, doncs, també en el context de la pandèmia que ens afligeix, en els malalts, en els que en tenen cura, en tots els que estan al servei dels altres per pal·liar els efectes de la crisi sanitària, econòmica i social. Està present en tots els que pateixen d'una manera o altra, en els drames dels refugiats, dels migrants, dels que sofreixen les condicions dures de la presó, en totes les situacions de marginació, de violència i de mort. Es fa present en les nostres vides. Algú es pot preguntar si té sentit celebrar el Nadal en aquest context de crisi i de sofriment quan tantes famílies ploren persones estimades que han mort i de vegades en condicions de solitud sense poder acomiadar-se dels seus. Quan tanta gent experimenta la precarietat econòmica i laboral. I cal dir que sí, que en plena crisi causada per la pandèmia, la solemnitat del naixement de Jesús, el Senyor, manté tot el seu sentit, portadora com és d'esperança, l'alliberament i la salvació de tota la humanitat, portadora com és de solidaritat, de la solidaritat de Déu envers la humanitat entera, i de la solidaritat de tots els homes i dones de bona voluntat envers els altres. Per això us desitjo, en nom també de tots els meus germans monjos, un bon Nadal i un any 2021 ple de la benedicció del Senyor, del Déu que és amb nosaltres, germà de cada ésser humà.